Un any més, esta nit, vol ser un acte per recordar l'activitat que durant 365 dies desenvolupem des d'Amics de Vinaròs. I és alhora un homenatge a tots aquells socis que gràcies a les seues aportacions, recolzament i participació doneu sentit a les nostres accions. També, per supost, és el moment oportú per agrair a les institucions i empreses que ens recolzen. 365 dies donen per a molt. En un any canvien moltes coses, però si som conseqüents i coherents, l'essència que ens defineix, ja siguem persones o institucions, es manté i en alguns casos es millora. En els últims 12 mesos, des d'Amics de Vinaròs, hem continuat la nostra tasca divulgadora. Hem fet 4 presentacions de llibres, 2 conferències i 5 exposicions. Hem seguit realitzant sortides culturals per als nostres socis, en concret 3, i publicant semestralment la nostra revista Fonoll i, per supost, col·laborant en tot allò que se'ns ha oferit per part del nostre Ajuntament, com els tallers històrics guiats, 5 visites guiades per a escolars i 2 visites guiades per a majors del centre de dia. A més, hem continuat en la digitalització del Setmanari Vinaròs, que vam començar en l'any 2013 i que gràcies al conveni signat entre la Universitat Jaume I, l'Ajuntament de Vinaròs i l'associació, gràcies en aquell moment a l'especial interès mostrat per l'alcalde d'aquell moment, Juan Bautista Juan, i pel regidor de Cultura, Lluís Gandia, han permitit que es puguen consultar per internet tots els diariets des dels seus inicis fins actualment l'any 1989. En la passada edició d'esta nit de la cultura, fa just un any menys un dia, comptàvem amb un acompanyant d'excepció. Segur que ho recorden. Present amb nosaltres, en este mateix escenari, va estar el Premi Grinyó Ballester, el màxim guardó que ens va atorgar l'Ajuntament de Vinaròs com a reconeixement al nostre treball en pro de la cultura del nostre poble. Enguany hem rebut un altre premi. El que hem rebut és intangible. No és una escultura ni un diploma. I no ens l'ha atorgat una institució. Però per a tots els que composem Amics de Vinaròs és tan valuós com tot això, o pot ser encara més. Enguany, el nostre premi ha sigut el vostre suport en forma d'aportacions econòmiques a través d'aquesta fórmula anomenada crowdfunding i que han fet possible que esta nit estiguem aquí atorgant el Premi d'Investigació Històrica Borràs Jarque. Moltes gràcies a tots vosaltres. Esteu segurs que les vostres donacions han anat a parar a la publicació d'una obra excepcional i que, tal com recullen els objectius del premi, servirà per a redescobrir i traure a la llum elements del nostre passat que ens ajuden a entendre'ns com a poble. El lliurament del Premi d'Investigació Històrica no serà l'únic acte important que viurem en esta nit de la cultura. Al llarg de la vetllada comptarem amb altres moments àlgids, com la presentació del calendari de dones vinarossenques 2016, el lliurament de premis del concurs d'aquarel·la Puigroda i l'homenatge als socis d'honor. Esperem que disfruten molt de la nit, del sopar i de tots els moments emotius que aquí viurem. Ara ja demanem la presència a l'escenari del president d'Amics de Vinaròs, el senyor José Luis Pascual, que els dirigirà unes paraules i a continuació presentarem el calendari de dones vinarossenques. Volem primer que res saludar a don Juan Bautista Juan, diputat provincial, que en este acte representa el president de l'excel·lentíssima Diputació Provincial de Castelló. A don Vicente Sales, també diputat de Cultura.
tu? Que me demana que digui les cançons i per no equivocar-me que les digui ell. Jordi Sabater. Hola, bona nit. Acabem d'interpretar una polca de Strauss, que es diu Pizzicato Polka, i ara a continuació tocarem una obra que és composada per aquesta formació quartet de saxos, que és de Jan Matita, que es diu Chinen Rack, que fusiona coses de Xina en coses ja dels Estats Units. Ara, Com els diem, ha arribat ja el moment dels lliuraments dels premis i l'homenatge. Anem en primer lloc amb el lliurament del premi, en aquest cas, enguany dels premis, d'aquarel·la Puigroda. Recordem la figura del pintor Gabriel Puigroda, que va néixer a Tírig l'any 1865 i va morir a Vinaròs l'any 1919. Per a molts, és considerat un dels pintors més excepcionals que ha donat la nostra província. Descobert el seu talent artístic pel seu mestre d'escola, quan només era un xiquet, un pastoret, va ser becat per la Diputació Provincial per a iniciar estudis a l'Acadèmia de Belles Arts de València. Posteriorment va viatjar, becat sempre, a Madrid, Itàlia, París i Barcelona. La figura de Puigroda està unida a la Diputació Provincial de Castelló de forma indefectible. De fet, grans quadres de Puigroda encara embelleixen les sales de la institució provincial, com el grandiós de l'expulsió de los moriscos de 1895. Es va instal·lar a Vinaròs,
on es va convertir en un retratista perfecte dels paisatges i de les persones, deixant-nos un patrimoni d'incalculable valor en forma de pintures, retrats i esbossos del qual disposen l'Ajuntament de Vinaròs i la nostra associació. Des de fa 8 anys, l'Associació Amics de Vinaròs li ret homenatge a través d'aquest Premi d'Aquarela, al qual es presenten tots els anys obres provinents fins i tot de l'estranger, difonent així el nom de Puig-roda, de la província de Castelló i de Vinaròs. Enguany hem incorporat com a novetats unes mencions especials que ens explicarà i farà lliurament Fernando Romillo com a membre de la nostra Junta Directiva, al qual li demanem ja la seva presència a l'escenari. Bona nit. En esta sèptima edició del Certamen Internacional d'Aquarela Gabriel Puig-roda, des de l'associació hem volgut dotar-la de nous al·licients que estimulen la participació tant d'artistes forans com locals. Els dits al·licients es concreten en l'atorgament de 3 diplomes de menció especial. Un d'ells al guanyador del vot social, un altre al guanyador del vot popular universal i el tercer atorgat per vot de la Junta entre els participants locals. En tots els casos no pot coincidir amb el guanyador absolut del certamen, ja que en aquest cas se li atorga al segon més votat. Amb tal finalitat, des del moment de la inauguració de l'exposició d'aquarel·les fins la vespra del dia en què es va reunir el jurat per emetre el seu veredicte, els socis d'Amics de Vinaròs van poder votar personalment en el local o per mitjà de la pàgina web de l'associació i aquest vot el va traslladar el secretari del jurat al moment de la votació del veredicte del jurat. El jurat ho componen 5 membres. Vicent Sales, diputat de Cultura de l'excel·lentíssima Diputació de Castelló, patrocinadora del certamen. José Córdoba, professor d'art i pintor. Agustí Rosso, escultor. Cinta Barberà, cap de l'Escola d'Art de Vinaròs. I Alfredo Gómez, galerista d'art, que actua com a secretari del jurat. El vot que el secretari aporta, com hem dit, és el majoritari dels socis. De tal forma que si al final no coincidís amb el guanyador absolut, se li atorga la menció especial i, en cas contrari, el diploma se li atorga al segon més votat pels socis. Des del moment del veredicte del jurat i durant 20 dies s'obre una nova votació popular i universal pels mateixos mitjans que la social i amb les mateixes conseqüències. Ara permetim-me que parli en castellà per cortesia ante el guanyador del trofeig d'enguany. Este año la obra ganadora en el pasillo que pueden admirar flanqueando este escenario ha sido la más votada por el jurado, los socios y voto universal. Por ello, los diplomas se otorgan a las segundas obras más votadas en cada caso, pero que sus autores podrán incluir con todo merecimiento en sus currículums. El autor de la acuarela ganadora, que más tarde pronunciará y proclamará el secretario del jurado, ha participado ya varios años en el certamen Puig-roda. Sus obras siempre han sido espectaculares y por fin este año ha conseguido el triunfo. Enhorabuena. Ahora, cumpliendo con las normas del certamen, no podremos contar con su participación durante los 2 próximos años. Pero, cumplido este periodo de carencia, esperamos y deseamos volver a tener el placer de contemplar, juzgar y votar sus obras. Para finalizar, recordar que nuestra sala de exposiciones, humilde pero fiel con nuestra ciudad, está abierta y de forma absolutamente gratuita para todos aquellos pintores, en especial los de nuestra ciudad, puedan exponer y mostrar sus trabajos. Precisamente el próximo jueves inauguramos una exposición de un artista local. Vamos a leer el acta. L'Associació Cultural d'Amics de Vinaròs, basant-se en votacions realitzades entre socis, directius i públic en general, ha decidit atorgar les següents distincions a participants en el 7è Certamen Internacional d'Aquarela Gabriel Puig-roda. Menció especial al guanyador del vot social, Maria Dolores Marca, de Vinaròs. Preguem a Maria Dolores, si està en la sala, que es presenti a recibir el trofeu, diploma.
Gràcies. Menció especial al guanyador del vot universal, Susana Valdís, Italo-Argentina. No està present i se li remetrà per correu. Obvia dir que vostès han pogut veure en les pantalles, els que tinguin accés, els quadres que han sigut premiats a les mencions especials. Menció especial, vot de directius al pintor local, Francisco Gombau Blanchadell. Preguem que pugi a l'escenari. Bé, no res més. Enhorabona a tots els premiats en aquestes distincions i ara dono la paraula al secretari del jurat. Demanem la presència a l'escenari del diputat de Cultura Vicent Sales, en representació de la Diputació Provincial de Castelló, que és la patrocinadora d'aquest premi, i el secretari del jurat, Alfredo Gómez, que farà lectura de l'acta. Bé, com a secretari del 7è Certamen Internacional d'Aquarel·la Gabriel Puigroda, conformat pel senyor Vicent Sales com a president, jo mateix com a representant de l'Associació Cultural Amics de Vinaròs, el senyor Agustín Rosso, doña Cinta Barberà, don José Córdoba Chaparro i com a vocals, a més de doña Elena Román com a secretària del jurat, amb veu però sense vot, tenim el plaer de donar com a guanyador del 7è Premi Internacional d'Aquarel·la de Vinaròs a l'obra El pasillo del autor Aitor Rentería Uriarte. Enhorabuena. Demanem al diputat de Cultura Vicent Sales si es vol dirigir. President de l'Associació Cultural Amics de Vinaròs, diputat de Cultura, company i amic Juan Bautista Juan, regidor de Cultura, membres de la corporació dels diferents grups polítics, socis i sòcies de l'Associació Cultural Amics de Vinaròs. Com a diputat de Cultura, per a mi és un honor el poder acompanyar-vos una nit com esta, en esta gala, que posa sense cap dubte un broche d'or al treball que realitza l'associació durant tot l'any. Avui és un dia, evidentment, important per als premiats, però també ho és per a vosaltres, perquè al cap i a la fi és el reconeixement de la labor, de la tasca que feu al llarg de tot l'any per divulgar el patrimoni, la història, el patrimoni artístic, cultural, etnològic de la vostra ciutat, de Vinaròs. Els vostres més de 40 anys d'història i els més de 400 socis de l'associació avalen el projecte que realitzeu per mantenir viu tot allò que defineix la història i la tradició de Vinaròs. Les activitats culturals, sense cap dubte, donen cohesió social a una societat i més enllà del plaer estètic que poden provocar, la cultura també és motor de riquesa, també és motor d'atractiu turístic i també és motor de generació d'activitat econòmica. Per això, és un dels eixos principals que per a la Diputació de Castelló té la cultura, el projectar aquesta imatge de Castelló atractiva, dinàmica, viva, que també fa que aquest atractiu turístic acabi revertint en economia i en empleo també
per a la nostra terra. El govern provincial sempre ha estat al costat de les associacions culturals que, com la vostra, fomenten l'activitat cultural, i ho fem a través d'aquestes ajudes, d'aquestes subvencions que sense cap dubte aprofiteu per tal de poder aprofitar tot el potencial que teniu en la cultura de les vostres ciutats. El compromís de la Diputació amb la conservació, el manteniment i l'enriquiment del patrimoni històric i cultural de la província s'ha fet palès al llarg d'estos anys a través de diferents col·laboracions amb els ajuntaments, amb les associacions directament, com ho estem fent. Més enllà del que puguem participar des de la Diputació amb una col·laboració econòmica, com ho fem en aquest certamen internacional del Puigroda, o com hem pogut col·laborar també amb l'Associació Amics de Vinaròs en el que és la digitalització de l'obra del Borrascarque, el que és segur és que des de la Diputació de Castelló anem a estar sempre al costat de la cultura, perquè creiem que la cultura és un valor essencial per al nostre poble i, per tant, sempre anem a estar al costat no sols de la ciutat de Vinaròs, sinó, evidentment, també de l'Associació Cultural Amics de Vinaròs. Res més que reiterar, en primer lloc, la meva enhorabona als premiats per la qualitat de l'obra premiada especialment, i, com no, agrair-vos especialment a vosaltres i donar-vos l'enhorabona i encoratjar-vos a que continueu treballant de la forma que ho feu per el bé de la cultura de Vinaròs, que al cap i a la fi no és més que el bé de la cultura de la província de Castelló. Moltes gràcies i molt bona nit. Bé, i com hem vingut comentant al llarg de tota la nit, i no ens cansem de fer-ho en tots els actes que organitzem, si Amics de Vinaròs funciona és gràcies al motor que sou tots els socis i el combustible que genereu a través de la vostra participació i la vostra confiança. Una associació com la nostra, en 40 anys d'història, pot presumir de comptar entre els seus socis en personatges que passaran per dret propi a la història de la nostra ciutat i que alhora han sigut part fonamental de la nostra trajectòria com a entitat. És el cas dels dos socis als quals avui tenim l'enorme satisfacció de convertir en socis d'honor: Joaquín Simó Federico i Juan Català Casanova. Demanem la presència a l'escenari d'Helena Román, secretària de la Junta Directiva d'Amics de Vinaròs. Bona nit a tots. En la Junta Ordinària celebrada el dia 28 d'agost de 2015, en la seva seu social es va prendre el següent acord: atorgar per unanimitat la distinció de soci d'honor de l'Associació Cultural Amics de Vinaròs a don Juan Català, per la seva dedicació a l'associació, portant endavant l'antic museu municipal, l'adequació de l'actual seu social, la seva implicació personal en la restauració de la bandera de la Vila i de l'Aliança i en el projecte que va propiciar el Certamen Internacional d'Aquarel·la Puigroda. I a don Joaquín Simó, per la seva dedicació com a secretària a l'associació des de la seva fundació i en representació de totes aquelles persones que fa 40 anys van creure en què es podia treballar per la cultura del seu poble. Aquest acord va ser aprovat per unanimitat pels membres components de la Junta assistents a la mateixa i serà formalitzat pública i solemnement en la Nit de la Cultura que es celebra el 27 de novembre de 2015. Bona nit. Se reclama la presència del president de l'entitat, don José Luis Pascual Pla. I demanem que pugen a l'escenari el senyor Joaquín Simó i en representació de Juan Català pujarà el senyor Agustín Rivera.
a l'amic Joaquín Simó li estava dient lo que diu el obispo, vísteme despacio que tengo prisa, volia córrer massa. Ves tranquil. Tinc que vindre el puesto de català perquè l'estat de salut ell no és molt beneficiós en aquests moments. Sofrix de la columna vertebral, té una immobilitat quasi absoluta i m'ha enviat a mi per replegar-lo. Muy bien. Demà, si ho vol, li ho portaré. Tranquils. Parla tu, així. Parla tu. El problema que tenim és que, com vosaltres sabeu, Joaquinet va en una motet que s'empuja per totes les eres. I, clar, avui no hem pensat en fer la rampeta, perquè si li arribem a fer aquí la rampa, Joaquín, i a damunt tenim un altre problema esta nit, i és que la Junta, que pareixen els de Torquemades, els inquisidors aquells dels... Primer, me retallen el discurs, me'l censuren, i damunt jo tenia un projecte i ja tenia una guitarra afinada. I el meu projecte és que esta nit Joaquinet mos cantés la rana. I ell estava disposat a cantar la rana. Però, claro, no me van deixar. És una de les coses que no me van deixar. I a damunt, si resulta que Joaquinet té com a doctor el meu doctor, que és el doctor Rivera, doncs ja podem demanar la unitat de cuidados intensivos. Va, Joaquín, a la faena. Ja està. Espera. Tranquil, Tranquil. Estate tranquil. Sí, totalment. Bueno, ja ha passat la cosa, no? Bona nit a tots i a totes, als xiquets i a les xiquetes, perquè antes que jo ja ho han dit bona nit, jo que sé quanta gent. Però, vamos, jo estic esta nit molt orgullós, molt content d'haver recibit esta distinció. Esta distinció que per a mi és un premi per este carinyo, este amor que he tingut i tinc i tindré a l'Associació Amics de Vinaròs. Voldria començar enviant un abraç molt fort a l'amic català que avui, lamentablement, no pot estar en companyia nostra. Després un altre a l'amic Agustín, el que estimo molt. I per últim, a l'amic Luis Franco. Amic, de veritat, vinarossenc de prop, alcalde millor. No l'heu oblidat, jo m'he alegrat de veure aquell minut de silenci recordant a aquella persona que en un moment va ser oblidada per alguns poquets, però que la majoria el recordarem mentre visquéssim. Va ser l'any 1975, el qual vol dir que fa 40 anys que un grupet menut de vinarossencs vam acordar reunir-nos i a veure si podíem formar una associació que parlés de Vinaròs i que busqués motius, llibres, escrits
oblidats del nostre poble per a que sempre tinguessin aquell record. Aquell grupet va ser Pepe Valls Pruñonosa el primer president. Lo seguia José Luis Pascual, no sé si el sona el nom. Després Juan Bover, en paz descanse, Ramon Redó, Jordi Romeu i el que ara els parla com a secretari l'any 1976, l'any següent, va ser quan se va aprovar oficialment els estatuts de l'associació, la qual va agafar el nom d'Associació Cultural Amics de Vinaròs. Aquests amics de Vinaròs els porto aquí en el cor i els portaré fins al dia que me criden, perquè Vinaròs és algo molt gran. Aquesta associació, tinguin en compte que va ser, és i serà apolítica. La política la deixem a un costat. Nosaltres volem i sentim el nostre poble, a Vinaròs. Són molts els autors que aquesta associació ha anat publicant. Seria molt llarga la llista. Ara tenim, per ser una idea molt bona, el nostre amic i consoci, Sebastián Albiol Vidal, l'associació que se diu Mare Nostrum, del qual ja portem més de 40 títols, més de 40 títols publicats, i els que portarem, si no vol. No oblidem el fonoll. Este fonoll, que era menjar del caragolet de la popeta roja, avui en dia és menjar dels sentiments vinarossencs. Llegiu-lo, llegiu-lo. Donen gust a aquells articles que parlen i senten el sentit vinarossenc. I ara, doncs no res, acabo, perquè no vull fer-ho llarg, dient que jo crec que aquesta associació se mereix, perquè estic segur, convençut, que és la història de Vinaròs que serà d'ara i per després. Aquell que vulgui escriure, que vulgui fer un comentari sobre els orígens, sobre les coses del nostre poble, no tindrà més remei que acudir als arxius d'estos amics de Vinaròs. Teniu-ho per present. Jo crec que deveria estar posat a un lloc molt elevat, com a justícia li correspon. Moltes gràcies a tots. Moment. Ara, per acabar ja, total, voldria demanar-los un petit favor, que m'autoritzessin a contar-los un xiste. Este xiste era el xiste que la meva reina, la meva dona, que al sol està segur, i que ara la tinc aquí al costat, me feia Joaquín, conta este xiste. I me'l feia contar en totes aquelles reunions d'amics o de sal. És un xiste molt blanc, clar, com més blanc que la calç. I és el següent. Anaven dos amics navegant en un barco que va naufragar. I al naufragar se van posar a nedar. I nada, que nada, nada, que nada. I en això el que nedava tant se gira i veu a l'amic que anava en les mans a la butxaca i xulant. Diu, què? Però què fas caminant per dalt l'aigua? Diu, què he de fer? No sé nedar.
Bueno, anem ara en un altre dels moments culminants d'esta nit, el lliurament del Premi d'Investigació Històrica, que no debades porta el nom de Borràs Jarque com a autor de Història de Vinaròs, el tractat històric sobre la nostra ciutat que, escrit fa més de 80 anys, encara continua vigent. Enguany, com ja hem comentat a l'inici de la nit, este premi ha sigut possible gràcies a les aportacions dels socis i amics de la nostra entitat que han volgut, amb les seues contribucions econòmiques, fer possible que este guardó no desaparegués. En total, 223 persones, els noms dels quals estaran lligats per sempre a l'edició de l'obra i apareixeran reflexats en el moment en què es publique. Moltes gràcies a tots. Demanem la presència a l'escenari del president del jurat, Arturo Oliver, i també del regidor de Cultura de l'Ajuntament de Vinaròs, Marc Alvella. L'Ajuntament ha costejat el preu de l'estatueta. Bona nit a tots. Havent tingut l'honor de presidir el jurat que ha atorgat el 7è Premi d'Investigació Històrica que porta el nom de l'insigne vinaròsenc José Manuel Borràs Jarque, historiador que devem tots els que d'una manera o altra ens hem dedicat a la història del nostre poble, passo a donar lectura de l'acte del jurat. El jurat, format per don Arturo Oliver com a president, doña Elena Román Gómez com a secretària del jurat, don Marc Alvella com a representant de l'Ajuntament de Vinaròs, don Alfredo Gómez com a guanyador de l'edició anterior i don Jordi Romeu com a vocal, valorant, ha seleccionat com a guanyador del Premi d'Investigació Borràs Jarque l'obra que, com a títol, porta El mito del liberalismo en Vinaròs, de Marián Fonellosa Torres. El jurat ha reconegut en el treball l'originalitat del tema i l'enfoc que se li ha donat tractant un tema nou a la historiografia vinaròsenca, així com el bon plantejament de l'estructura i l'ús d'una metodologia apropiada, el que ha repercutit a l'hora d'assolir els objectius del treball. I perquè conste, es signa a Vinaròs el 7 de novembre de 2015. Moltes gràcies. Per favor, demanem la presència de doña Marián Fonellosa Torres, guanyadora del 7è Premi d'Investigació Històrica José Manuel Borràs Jarque. Bona nit. Senyors diputats provincials, senyor regidor de Cultura, membres de la Corporació Municipal, senyor president de l'Associació Cultural Amics de Vinaròs i Junta Directiva, promotors d'este guardó, membres del jurat, senyores i senyors. Primer que res, vull donar les gràcies als membres del jurat per haver considerat que el treball que he presentat hagi sigut mereixedor del 7è Premi d'Investigació Històrica Borràs Jarque. Sempre ens han contat els fets històrics protagonitzats pels poderosos. Durant el segle XX va anar canviant i cada vegada es fan més estudis on es té en compte tota la societat, des de les diferents vessants, tant política, econòmica i cultural, com de les tradicions i costums o les activitats d'oci. És l'anomenada història social, que s'endinsa en estudiar tots aquests aspectes
i que comporta interpretar els canvis de mentalitats i les formes d'entendre el món. És la societat en el seu conjunt la que configura els canvis i els estudis locals són els que ens poden donar una visió més propera per entendre el comportament general. Som les persones que protagonitzem els fets històrics, ja siguin estos quasi imperceptibles i quotidians o més destacats i de més ressonància. I som nosaltres els que decidim el camí a seguir, els que encertem o ens equivoquem. Així ho van fer els nostres avantpassats, com ho fem nosaltres dia a dia. A tots aquells que ens agrada la història i la investigació, se'ns plantegen una sèrie d'interrogants a la llum dels documents que trobem als arxius, a les decisions preses pels qui tenen el poder de fer-ho, o allò que se'ns ha transmès oralment. Es tracta de buscar respostes. A vegades es troben, altres s'intueixen. S'ha de fer amb objectivitat i rigorositat. I ens preguntem, causes dels fets, el per què, com succeeixen, qui són els protagonistes, quines en són les conseqüències, tant les immediates com les de llarg plaç. Com deia Eric Hobsbawm, els historiadors recordem allò que altres volen oblidar. L'estudi pretén ser una aportació a la nostra història local. Prenem com a punt de partida l'impacte que va generar als habitants de Vinaròs un fet luctuós, del qual molts dels presents han sentit parlar i n'han llegit, i que jo des de xicoteta havia escoltat a casa. Com va ser l'anomenat atac d'Alcanar del 18 d'octubre de 1835, en el decurs de la primera guerra carlista, quan un grup de vinarosens van acudir a la veïna població que era atacada per les tropes de Cabrera i on van morir uns quants d'ells. Este fet, durant dècades, va impregnar-se en la memòria dels vinarosens, assumint uns valors que van transmetre de generació en generació. Tot allò que em van contar va quedar-se en el meu subconscient, fins que anys més tard, i després d'haver llegit la relació dels fets que s'han narrat per diferents autors, em vaig fer les preguntes que he anomenat abans. No vaig a parlar del contingut de l'obra. Sí he de dir que té a veure amb la identitat, amb allò que ens configura com a ciutadans i subjectes de l'esdevenir històric i de com es construeix aquesta identitat en el decurs del temps. I també tracta de la memòria. La memòria constitueix una forma d'apropiació vital i afectiva del passat. Produeix un sentiment de pertinença a una comunitat, amb unes característiques particulars que són assumides com a pròpies. L'objectiu d'aquest estudi ha consistit en demostrar el procés en el temps de l'assumpció d'aquesta memòria, com es va forjar, com es va transmetre, qui van ser els seus protagonistes, en definitiva, mostrar com es va construir el mite del liberalisme a Vinaròs en la segona meitat del segle XIX. La base de l'estudi, per tant, ha estat en les fonts primàries. La informació més completa l'he trobat en la documentació de l'Arxiu de Vinaròs. També he comptat amb una extensa bibliografia que ha estat molt valuosa. Estaria bé que els ciutadans de Vinaròs actuals, així com les generacions futures, siguin conscients del nostre passat. Interessem-nos, s'aprèn molt d'ell. És important saber d'on venim, quins fets van experimentar els vinarosens del passat i quins eren els seus valors, però per descomptat que el seu coneixement no ens impedisca seguir sempre endavant. De les conclusions a les quals he arribat fent el treball no és el moment de parlar-ne. Animo que es continuïn les investigacions sobre la nostra història. És una feina costosa però molt gratificant. La memòria de la qual he parlat abans necessita referents i recordatoris, perquè no caigui en l'oblit, que tingui una visibilitat. Per això, des d'esta tribuna, vull reivindicar a qui corresponga que a l'espai públic de la ciutat es dediqui algun element físic, escultòric o d'altra mena en record d'aquells que els nostres avantpassats van anomenar els màrtirs d'Alcanar. Parafrasejant a la historiadora i filòsofa Hannah Arendt, encara que ella ho va dir en un altre context, però també valdria per a nosaltres, diré: l'oblit no existeix, res humà és tan perfecte, senzillament hi ha massa gent al món perquè l'oblit sigui possible. Sempre quedarà algú per contar la història. També Umberto Eco ens recorda: és la memòria del passat la que ens diu per què nosaltres som el que som i ens confereix la nostra identitat. Moltes gràcies.
Ens dirigeix ara unes paraules el regidor de Cultura, Marc Albella. Bona nit a totes i a tots. Seré molt breu. Entenc que el protagonisme d'avui no és, en aquest cas, ni del regidor de Cultura ni de cap autoritat política que avui compartim taula o vetllada, sinó de la cultura, de la nostra cultura. Vull aprofitar aquestes paraules per a ratificar, encara més èmfasi si cap, el compromís de l'Ajuntament de Vinaròs amb aquesta nit, amb el Premi Borràs Jarque d'Investigació Històrica i, com no, amb l'Associació Cultural Amics de Vinaròs. Si hi ha una entitat per autonomàsia que col·labora estretament amb el nostre Ajuntament per a la conservació del nostre patrimoni, o almenys el poc que ens queda, és, sense cap mena de dubte, Amics de Vinaròs. I com a tal, és de justícia reconèixer el seu mèrit. Més enllà de la divulgació històrica de la nostra història a través de conferències o diverses visites guiades que s'organitzen al llarg de l'any a la nostra ciutat, i sempre amb aquesta col·laboració que he esmentat amb anterioritat, voldria ressaltar l'esforç que s'està fent per a la conservació del patrimoni. El poblat Iber de la Misericòrdia n'és un exemple i ha de seguir sent així. Més enllà dels canvis polítics que es puguen produir al llarg del temps, el compromís de la societat, de l'Ajuntament i d'Amics de Vinaròs amb aquesta empresa és més que palpable. De fet, des de la Diputació i des de l'Ajuntament estem treballant actualment en la firma d'un conveni que permet establir les línies mestres de les successives campanyes que s'han de portar a terme al poblat Iber, tant econòmicament com logísticament. Si el patrimoni de totes i tots, així com la cultura, està per damunt de tot, és responsabilitat d'aquest equip de govern i de la Diputació fer-ho palès en aquest conveni que esperem arribi a bon port en la major brevetat de temps possible. Vull aprofitar també aquestes paraules, com no, per a felicitar Marian. I em permeteu que ho faci des de l'apreci que li tinc com a alumne seu que vaig ser en el seu dia. Jo soc dels que pensa que en la vida les coses no són casuals i si a algú li devem, en part, l'estima per la història o el patrimoni, és, sense cap mena de dubte, aquelles persones que ens van formar en el seu dia amb uns valors com els que avui celebrem i reivindiquem. Gràcies, Marian. I acabo. Acabo amb una crida. Una crida a tota la meva generació, aprofitant que avui, pel que veig, també tenim jove en aquesta sala. La defensa de la història i el nostre patrimoni no és una tasca reservada a ningú. No hauria d'entendre ni entendre edats. Per damunt de tot, per damunt de la formació que tinguem o haguem rebut al llarg de la nostra vida, està el més important, l'estima. L'estima i el respecte per allò que no és d'un o dos, sinó de tots. És per això que, des d'aquesta estima al patrimoni col·lectiu i des dels meus 24 anys acabats de fer, em sento en l'obligació com a regidor de Cultura de l'Ajuntament de Vinaròs de demanar la vostra implicació, la dels joves. Nosaltres, amb els anys, també envellirem, però el patrimoni, si no hi ha ningú que vetlli per ell, amb els anys anirà desapareixent. I això és un luxe que no ens podem permetre, perquè llavors les lamentacions sí que seran, independentment de l'edat, de totes i de tots. Moltes gràcies. I demanem ara la presència a l'escenari del diputat provincial Juan Bautista Juan, que ens llegirà unes paraules en representació del president de la Diputació Provincial, el senyor Javier Moliner. Senyor Juan. Bona nit, diputat provincial de Cultura, amic Vicent Sales, companys de corporació, estimat José Luis Pascual, president de l'Associació Cultural Amics de Vinaròs, junta, directiva, socis, senyores i senyors, en definitiva, bona nit a tots els presents. Com sempre he dit, és un plaer poder compartir una vegada més la nit de la cultura en la seva, jo crec que 10ª edició, a pesar de que celebrem el 7è certamen de cada un dels 2 premis que avui atorguem. Nit que, com sempre, des del seu principi, any tras any, tinc l'oportunitat d'assistir i disfrutar junt a tots vostès.
nutrida representació de la societat de Vinaròs, societat interessada en estar present i en donar vida i divulgació a la nostra cultura. Mostra d'això avui aquí en una de les activitats més rellevants de l'associació cultural, que com cada una de les anteriors edicions està carregada de motius, actes i d'un mimat protocol. Són moltes les activitats que al llarg de l'any ve desenvolupant l'associació, publicacions, presentacions, viatges, col·laboracions, etc. Però n'hi ha una molt especial com la d'esta nit, la nit de la cultura vinarosenca. Dic que avui també s'ha fet un emotiu record, el minut de silenci a la persona de Luis Franco Juan, que aquest any ens ha abandonat. Valga el meu reconeixement tant en lo personal com en lo públic. I des d'aquí vull expressar també a tots els seus familiars de nou el més sentit pèsame. És just que sapiguem i mostrem el nostre condol per a aquells que han prestat i han tingut vocació de servei públic, que han contribuït i han aportat el millor d'ells en benefici de la societat, que d'alguna manera han deixat impremta en la història de la nostra ciutat. Luis Franco Juan, descansa en pau. Però fonamentalment no voldria oblidar-me de tots els que han estat participant en els premis d'esta edició i, per supost, felicitar-lo per les seues magnífiques obres i, com no, molt especialment als guanyadors dels dos certàmens. Sense ells no tindria sentit la realització d'aquest event. La meva enhorabona als guardonats, però també vull felicitar a tots els que han estat contribuint i han donat contingut a l'edició d'aquest any. La nit de la cultura s'ha convertit, sense ningú dubte, en una de les celebracions més rellevants del món de la cultura vinarosenca. I ho és fonamentalment gràcies, entre altres moltíssimes coses, al lliurament dels dos premis, el Puig Roda en aquarel·la i el Borràs Carque en investigació històrica. Certàmens que requereixen de treball i de dedicació, d'implicació, com així ha vingut sent, d'una associació totalment abocada en cos i ànima a la seva celebració. Per tant, els meus més sinceres enhorabona per lo que ha vingut sent un èxit edició tras edició. Però no puc oblidar, i vull també des d'aquí, i en nom del president de la Diputació Provincial de Castelló, Javier Moliner, traslladar-vos el reconeixement pel treball que realitza l'associació i la seva felicitació per l'organització d'esta nit de la cultura vinarosenca, la qual ha tingut l'oportunitat de compartir una edició en tots nosaltres. I abans d'acabar, vull aprofitar també per ressaltar la necessitat que les administracions s'impliquen, com fins ara ho han vingut fent, perquè és essencial l'esforç de tots i, si no, per això ja tenim el nostre president de l'associació per a recordar-ho, sempre, indudablement, en una actitud crítica, però sana i reivindicativa en un espírit clar de superació. Baix este prisma, traslado i reitero el compromís del nostre president de la Diputació de seguir impulsant la nostra cultura, les tradicions, la història, col·laborant i apoyant en aquesta magnífica associació que també desitjo i espero que ho faci i ho estigui seguint fent l'Ajuntament de Vinaròs. Sols me queda desitjar que l'última edició de la nit de la cultura no sigui més que el preàmbul de la futura edició de l'any que ve i que torni a ser un èxit com totes aquestes i un referent per a la nostra ciutat. Per tant, moltes gràcies i molt bona nit a tots. I acabarem escoltant les paraules del nostre president, José Luis Pascual. A veure, suposo que, Alfredo, no m'hauràs llegit els meus papers, no? No, estan aquí.
Bé, bona nit, altra vegada. En primer lloc, unes parauletes breves de felicitacions i agraïments. En primer lloc, vull felicitar i agrair a les 12 encantadores dones que conformen el calendari. Elles simbolitzen a les nostres mares, a les nostres dones, a les nostres companyes i a les nostres filles, i també a les nostres netes. Elles són tan sols una dotzena d'aquelles esforçades dones que han fet possible este meravellós poble. Ara i aquí simbolitzen la dona vinarosenca. Moltes gràcies per ser com sou, dones vinarosenques. Calma. Quiero felicitar y agradecer al pintor vasco Aitor Rentería, que hoy escribe su nombre con los 6 magníficos acuarelistas que han ganado este ya consolidado certamen internacional Gabriel Puig-Roda. Agradecemos tu participación y tu presencia entre nosotros esta noche y te felicitamos por la belleza de tu acuarela que desde el mismo momento que fue desembalada, enamoró a todos los que la han visto. Tal vez tu presencia aquí sirva para que podamos contemplar pronto una obra tuya con el color y la luz de nuestro Mediterráneo. Para eso, mañana a las 8 de la mañana, acércate a nuestra playa, que la tienes a 200 metros, y verás los paisajes cómo cambian. Gracias, Aitor. Agraeixo y felicito. Siento, Aitor, que hablemos, pero es que hemos nacido así. A la guanyadora del 7è Premi d'Investigació Històrica José Manuel Borràs Arque, alguns dels seus mèrits ja s'han dit, i per la meva part i en nom de l'associació el compromís de que la seva obra serà publicada el proper any. Agraeixo a l'excel·lentíssima Diputació pel seu permanent patrocini del certamen internacional d'aquarel·la, però sobretot pel recolzament que hem trobat sempre en tots els projectes i en totes les necessitats que els hem plantejat. Agraeixo al magnífic Ajuntament de Vinaròs per la seva contribució en l'estatueta del Premi Borràs Arque, per la cessió de la Capella Municipal de Santa Victòria per fer l'exposició d'aquarel·les, al regidor de Serveis per l'ajuda i facilitats que ens ha donat i que ha fet possible aquest acte, i al regidor de Cultura per la seva col·laboració i participació. Agraeixo i felicito a la nostra cap de premsa, Emma Bas, que esta nit, de la que guardarà un record en el seu calendari imborrable, ha estat insuperable. Insuperable. Però, a damunt de tot, avui ha estat més guapa que mai, i això és difícil, Agraeixo a l'editorial Antinea pel seu tradicional lot de llibres que ens obsequia i a tots els assistents per la seva incondicional ajuda. A la Societat Musical de l'Aliança, com no, al seu president, don Víctor Arenós Esteller, al seu director José Ramon Renovell i al director que ha acompanyat aquí els jovens. Agraeixo a l'Hotel Roca, com sempre, per la seva paciència, per la seva eficàcia i per la inestimable professionalitat. A la pasteleria Viver, que ens endolça fins a la nit, a JR Systems, a tots els socis pel suport, ajuda i confiança. I per finalitzar, però no menys important, voldria fer constància del nostre especial agraïment, primer i molt especialment a Fernando Romillo. És el que mereix l'aplauso esta nit. Ha treballat moltíssimes hores, però en una eficàcia i una eficiència que supera lo inimaginable. És ben cert, gràcies a Fernando, l'acte mos surt conforme mos surt, que és extraordinari. Gràcies, Fernando. I després, a tot aquell llarg centenar de vinarosencs i vinarosenques, particulars i empreses que han aparegut en les pantalles i que figuraran en la publicació, que a través del micromecenatge han fet possible el Borràs Arque d'enguany, contribuint en més de 3.000 euros en estos fondos. Sense ells, avui no cal que vos diga que no estaríem aquí.
Sense ells i sense vosaltres, enguany no s'haurà donat el premi que investiga i divulga la nostra cultura, la nostra identitat i la nostra història. L'Associació Cultural Amics de Vinaròs vos estarà sempre reconeguda per això i pel recolzament que significa el nostre treball de cada dia. I dit això, que es fa llarg, que són les flors, ara tindrem que començar les violes. Entonces, jo vos demanaria uns minutets de paciència i aguantar de la millor manera possible el que podria ser el sermó de les cadiretes, però com que no està el meu company i amic mossèn Marcos, en vez de ser un sermó de les cadiretes, serà una conversa que mantindrem vosaltres de reflexions sobre el que estem fent en aquest any. Vull dir-vos que seran apenas 10 minuts. Perquè els meus companys m'han censurat i retallat el discurs, com que imagineu conforme era. Per tant, deixem-nos de romanços i anem per feina. Hem complit 40 anys de l'existència de l'Associació Cultural Amics de Vinaròs. Som i ens declarem explícitament una associació plural, oberta a totes les persones, a totes les idees i a tots els plantejaments culturals. Respectem i valorem tots els criteris, però de la mateixa manera, democràticament, tenim tot el dret de manifestar i defensar els nostres. Hem fet moltes coses, algunes en l'àmbit estrictament social, però el ben cert és que no hem fet tot el que haguérem volgut fer i desitjaríem fer més del que fem. Enguany ha sigut un any turbulent i difícil. El Borzàs Jarque ha estat a un punt de desaparèixer. El Grinyó Ballester s'ha ajornat. No tenim un projecte cultural definit per al nostre poble. No n'hi ha una planificació a mitjan plaç, ni tan sols el propòsit d'una sèrie política cultural dissenyada per professionals i consensuada sobre el que tindrien que ser les actuacions de successius governs municipals, siga el que siga, i al marge de polítiques partidistes i de personalismes trasnotjats. Anem a cops de timó, de Gregal a Garbí o de Mestral a Xaloc, en funció de l'equip de torn de govern. En patrimoni cultural, en l'excepció d'honroses i puntuals actuacions personals, en les que s'han fet algunes valuoses aportacions, podríem parlar de la compra i primeres actuacions del Molí de Noguera, també de la compra i inici de restauració de l'antiga Casa de la Vila, del formidable treball de la llum de les imatges en la nostra arxiu prestal i, per fi, d'un digne arxiu municipal i un arxiver professional, però poca cosa més. Portem anys abandonats. Cal dir també que els vinarossencs hem oblidat reivindicar en claredat i contundència una major i millor finançació pel patrimoni. D'un museu municipal ja no cal que vos parli, ja fa 10 anys que estic parlant. Encara que últimament hem tingut una transcendental notícia. Si algú no ho remedia, tindrem bandera. Tindrem bandera. Bandera de la ciutat. Com també podríem tindre macers, que eren aquells que en el segle XIX acompanyaven vistosament a la corporació municipal quan sortia a passejar. Estic segur que tindríem macers si algú es demana. L'única qüestió serà debatre com els vestim, en quins colors, clar està. Promoure aquestes polèmiques només contribueix a amagar altres carències més importants. No deixen de ser una intranscendència. El greu és que, en el fons, això són símptomes que detecten una malaltia molt més greu i que amenaça a convertir-se en metàstasis si no s'arriba a un compromís de totes les forces polítiques i de tota la societat per acabar en aquesta idea de que la cultura és un adorn o un entreteniment per a ociosos o per a jubilats en molt de temps lliure. Deixem de queixar-nos i aprenguem a reclamar. Primer treballant, després buscant persistentment i en habilitat el que en justícia ens correspon. Parlem de la 340, de la carretera nacional. Molts anys fa
que varen passar a la corporació municipal corresponent un estudi sobre la financiació de l'1% d'obres públiques que podria tindre dret el municipi per projectes culturals o històrics. Així es va restaurar el Castell de Onda. Així enguany s'ha restaurat el Palau de Betxí. Així s'ha fet una gran inversió en el convent de Sant Francesc. No, el de Vinaròs no, el de Benicarló. A Onadamunt s'acaben de sol·licitar 300.000 euros per el poblat i els nous restes ibèrics que no fa molt el nostre company i amic va estar escarbant. Nosaltres, afectats per més quilòmetres d'impacte de la 340, no tenim notícia de que, com acaben de fer els nostres veïns, s'hagi sol·licitat res d'aquest gènere. I si s'ha sol·licitat, quines gestions s'ha fet o quins projectes s'han proposat? És probable, una vegada més, que ningú se n'hagi enterat, el que a la final vol dir que ningú se n'ha preocupat. El Premi d'Investigació Històrica, que moralment hauria ser obligatori recolzar per qualsevol corporació vinarosenca, és una minúcia si parlem d'un poblat ibèric en importants i diferencials característiques, si parlem d'unes muralles medievo-renacentistes, si parlem del primer edifici civil de Vinaròs, el Molí de Noguera, en el que després de fer una inversió de quasi 500.000 euros, ara, saquejats fins als taulellets que quedaven, necessita una ajuda, encara que siga perquè els ocupes que el disfruten estiguen més a gust. Parlem de donar-li solució a la vella qüestió de la casa dels aiguals, que tantes prestacions podria oferir a la col·lectivitat. Parlem de la capella de Santa Victòria, que fa tanta pena com feia fa 10 anys enrere. Parlem de la posada en valor cultural de lo que podria ser part del solar de l'antic fortí de la plaça Esfemers. Parlo del Corral de Batet. I podria parlar fins demà pel matí. Tenim els nostres símbols, la nostra llengua, la nostra cultura, la nostra història, el nostre territori que ens diferencien. Són les nostres senyes d'identitat com a poble diferenciat que som i volem ser, i mai renunciarem a elles. I si això no es protegeix i salvaguarda, som tots els vinarosencs els que estiguem en una situació de greu precarietat i risc cultural. Així, quan una insignificant quantitat, menys del que es gasten en una traca, que té com a finalitat estudiar i donar a conèixer la història del nostre poble, consignada en uns pressupostos municipals que arriben als 25 milions d'euros, arbitràriament i per criteris personals se mos nega, convindreu que el fet denota un greu problema, o com a mínim és preocupant. Que n'hi ha necessitats socials, no cal que ningú mos ho expliqui. Com diria el llaurador, estem baldats com el ruc del llenyader. El que subsisteix i s'amaga baix d'això és la falta d'interès per la nostra cultura i els nostres símbols, per les nostres senyals d'identitat. Hem permès i seguim tolerant la degradació del nostre patrimoni cultural sense posar remei ni tan siquiera denunciar-ho. I això demostra que no tenim cap respecte ni estima per la cultura i les seves diverses manifestacions. I això és un greu problema per a aquest poble. Reivindiquem la màxima protecció social per a aquells que més ho necessiten. És clar que els recursos socials són molt importants, però això no és tot ni excusa suficient per encobrir el que es podria interpretar com una falta de gestió i imaginació. Les nostres autoritats tal vegada encara no han tingut temps d'entendre que les inversions en cultura tenen un alt retorn econòmic, que les despeses culturals no són un gasto, sinó una inversió que a la vegada genera una alta rentabilitat econòmica pel que la fa, com tampoc que les entitats culturals no som tan sols una colla de jubilats que sense res més que fer s'ajunten de quan en quan per emprenyar regidors de torn o per anar a sopar o per jugar al guinyot. Les entitats culturals com la nostra el que fem és suplir en part les mancances de les autoritats, fent allò que ells deurien fer i quasi sempre en menys cost econòmic pel contribuent. Clar que entendre això comporta un plantejament de la gestió pública serio, rigorós i entrellat. Això no és tan fàcil com anul·lar arbitràriament una insignificant subvenció. No és encomanar
la neteja de l'entorn del molí de Noguera. Fa falta que qui, en últim terme, és responsable, es preocupe i s'ocupe d'investigar el que hi ha en el nostre univers cultural del tema. Estudia les possibles variants, alternatives, mitjos, i tinga idees pròpies, o les reculla de qui les tenen. Pensa i planifica les possibilitats, com entendre que l'excavació del poblat ibèric, una fotolluïdora ara que està en marxa, no és tan sols això, i no es deu acabar tan sols en això, sinó que deu ser un nucli generador de sinergies i dinamitzador de l'economia de la ciutat. El cas és que en 1560 els vinarossencs reben com a subvenció 1.000 lliures. Llavors, una cabassada de diners per ajudar-los en l'esforç que havien de fer en el reforçament de les defenses del poble. Efectivament, va ser una gran obra. Es va veure no fa molt al descobrir part d'elles un magnífic llenç en un fosso de 4 metres que qui sap si algun dia ens portarà en aquell portal que tenia una torre i un vigilant en una llàntia i que encenia quan tocava a Moro. Malauradament, tan sols la vam veure unes poques hores per tractar-se d'una actuació derivada d'una obra privada, però es va documentar i es va protegir adequadament. Ara seria d'esperar que el municipi, després d'un rigorós projecte d'estudi de tota la plaça, de la que ja n'hi ha 2 exploracions fetes en georradar, i que posem, com a sempre, a la seva disposició, les destape, les valore, les posa en valor, i no solament pels que venen a visitar-nos, sinó per a orgull i satisfacció del poble que en un gran esforç les va fer possibles. Certament, això requereix inversió, però genera ocupació, i si se sap plantejar un substanciós retorn econòmic. Sense un finançament municipal adequat, sense disponibilitats per a la nostra història i patrimoni cultural, serà totalment impossible protegir en dignitat la nostra cultura i la nostra història. I tan culpables seran els que han callat molt de temps com els que es dediquen a emprar el victimisme per entretenir i confondre els incauts. Volem polítiques de treball i no de confrontació. La unitat de sentiment hauria de ser independent de polítiques de qualsevol signe. Primer Vinaròs i després parlem-ne. El greu problema vinarossenc és que o prenem consciència de la nostra identitat o algú farà que a poc este nostre poble acabe en la confusió universalitzant dels forasters. Som el que som i ningú vindrà de fora que me'l solucione. Vet aquí la clau de tot, sentir-se vinarossenc. Perquè vinarossenc no és només el nascut a Vinaròs. Això és un fortuït accident. Som d'on som per punyetera casualitat. Tinc un amic que tindria aquesta nit aquí, que és Salvador Oliver, que sempre diu: soc més vinarossenc que tu, perquè vaig néixer a Benicarló, però quan vaig tindre coneixement vaig decidir vindre a viure a Vinaròs. Jo vaig triar, a tu t'ha tocat. Vinarossenc és el qui se sent i vol ser vinarossenc. El qui tria ser vinarossenc, podent ser d'un altre lloc, inclús pot tindre més mèrit. Si no prenem consciència i defensem la nostra identitat, deixarem de ser aquell poble gran però honrat de Farga, el que fins ara hem sigut, el que ens somiaven els Febrer i els Aiguals, el que varen contribuir a fer els Ràfels, Costa i Borràs i Ribera Gonel, el que va encisar a Puigroda i a Pablo Béjar. Som el que som i tornarem a ser un gran poble. El poble vinarossenc no pot haver canviat tant. El poble vinarossenc al llarg de la seva història ningú l'ha genollat. Quan ha tropeçat, s'ha alçat. I avui, i quan faça falta, també s'alçarà. Perquè el poble encara té agalles, no deu quedar mal parat. Antes de ser apabullat, tornarem a alçar les muralles. Moltes gràcies. Pues hasta aquí esta nit de la Cultura 2015. Els esperem en la nit de la Cultura 2016. Molt bona nit a tots.
Demanem la presència dels guanyadors, Aitor de Renteria i Marian Fonellosa, de les autoritats, el senyor Juan Bautista Juan, el regidor de Cultura Marc Albella, el senyor Vicent Sales. Farem la foto de grup, per favor, companys de la premsa.